Benvinguts al Friki Online càpsula número 64. Avui portem un còmic de Stiberri de Fernando Fernández Bref que ens diu Habla María. Fixeu-vos en aquests brillos més xulos, eh? I té una doble tinta que ens té un dibuix com amagat perquè ens parla una mica de dos mons, per dir d'una manera. L'edita esplèndidament Stiberri i és un còmic biogràfic, és un còmic autobiogràfic on Bref, l'autor, dibuixant de còmics, té una filla amb autisme. I a partir d'aquí ens comença a explicar tota aquesta trajectòria, la sorpresa, la tristesa, la por, després l'acceptació, finalment l'alegria de la vida en si. Molt, molt interessant perquè ja us dic que ens parla d'un tema que a vegades són temes d'aquests que queden com tapats, que queden com tabús, i que és molt interessant que el còmic ens parli d'aquestes coses i, a més, de veus que l'estan vivint i que les han viscut. Molt interessant, ja us dic, i amb aquest doble joc del títol, de Habla María, que és el símptoma que comencen a trobar de que no es comunica, i al mateix temps és de que aquest doble joc del còmic on també veiem el món de Maria des del seu punt de vista, que és aquest misteriós dinosaure, aquestes llums que veiem aquí, que aquí no es pot apreciar bé, però amb l'edició s'aprecia molt bé. Realment molt ben dibuixat, amb uns tocs de metàfora, de dibuix, per explicar-nos les situacions, les reaccions d'uns i uns altres. Comença amb un blanc i negre, un blanc i negre que és aquest moment d'inseguretat complerta fins que arriba en un punt on el color canvia, entra el color i a través d'aquest raig de llum en un moment ja de desesperació canvia la història i entra l'acceptació i l'alegria. A partir d'aquí el còmic funciona a tot color i també ens parla, us lo que us dic, des dels punts de vista de Maria, que és la seva filla. També hi ha un moment bisagra en aquest moment de canvi de colors, que és quan ell s'havia fet seva una frase de Kafka que li va fer a Max Brod, que era "Hay esperanza, esperanza infinita, pero no para nosotros". Això és la frase que s'havia fet ell de pessimisme total. I en aquell moment li canvia la frase, hi ha dos imatges amb els dos personatges, aquí tenim Kafka en Brod, i aquí tenim a Neil Gaiman, el guionista de Sandman, que va deixar una altra frase que diu "Yo soy la esperanza". A partir d'aquí és on canvia tot el concepte. Molt interessant, s'han de fer molts còmics d'aquest estil, on la gent ens expliqui coses que passen, coses que de vegades queden soterrades i que realment són importants perquè ens fan que el nostre entorn millori. Molt bé la proposta de Bref i també molt bé per Stiberri per decidir editar aquest àlbum també. Salut i seguim llegint còmics.